Una quinzena de persones van participar dissabte a la segona sessió de dinamització del carril de natació de l'Estany de Banyoles, inclòs dins el projecte Vies Braves. Aquesta iniciativa està impulsada pel nedador en aigües obertes Miquel Sunyer amb el suport del Patronat de Turisme Costa Brava Pirineus de la Diputació de Girona i DipSalut i promociona una xarxa pública d'itineraris marins destinada a la pràctica d'activitats esportives, lúdiques i pedagògiques. A grans trets, l'objectiu és potenciar la pràctica de l'esport i els estils de vida saludables. Bàsicament el que vol potenciar és estils de vida saludable i la pràctica de l'esport, que és en benefici de la persona. O sigui, l'objectiu principal és aquest. Després venen els tres públics que he dit abans, els atletes, els senderistes marins i els que volen fer snorkel. Però se'n deriva d'aquest estil de vida saludable. Al llarg de l'estiu es fan diverses sessions per donar a conèixer les 10 vies braves de la demarcació i la d'aquest dissabte es va fer al migdia, just després de la tercera volta nedant a l'Estany de Banyoles. La quinzena de participants van poder conèixer el projecte, les característiques de l'itinerari de l'Estany de Banyoles, així com les recomanacions generals d'ús i seguretat de les vies braves i assessorament per aprofitar al màxim les possibilitats de la via brava. Després de la teoria van poder entrar a l'aigua i nada. La Via Brava de Banyoles té una longitud de 500 metres i va des de les instal·lacions del Club Natació Banyoles fins a la pesquera de l'Oficina de Turisme de l'Estany. És l'única Via Brava d'aigua dolça de les 10 que conformen el projecte i també l'única que està oberta tot l'any. Tot plegat la converteix en un indret ideal per a l'entrenament d'esportistes de nivell. Tot i que les Vies Braves no té res a veure amb la competició, però sí que té un públic jo dic, que entrena, aquesta és ideal per fer entrenaments. Per això dic que és la cirereta, perquè pots venir a entrenar tot l'any i això de cares a la gent que es dedica professionalment a l'esport, doncs és un al·licient per venir aquí a Banyoles i tot el que se'n deriva en el tema turístic. En aquest sentit, l'acceptació de la Via Brava de l'Estany de Banyoles està sent elevada i ja hi entrenen triatletes de primer nivell, com ara Marcel Zamora, Mario Mola, Carolina Routier o el campió olímpic a Beijing, Jan Frodeno. Una de les particularitats d'aquesta Via Brava és que s'ha d'estar federat per utilitzar-la i que únicament s'hi pot accedir a través del Club Natació Banyoles. Per això els que no són socis de l'entitat han de pagar 2,50 €. Les properes sessions de dinamització a l'Estany de Banyoles tindran lloc els dies 23 d'agost, 6 i 20 de setembre i 19 d'octubre.